m'és indiferent en quina llengua es parli a Madrid i no m'importa gaire quina és la que es parli en aquesta cambra, perquè els independentistes no hem vingut aquí a reformar Espanya. Y la norma es que utilice el castellano en su intervención, por favor. Le llamo al orden por primera vez. ¿En base a qué artículo del reglamento me impide hablar en catalán? En el Parlamento Europeo, aunque el catalán no sea todavía lengua oficial, respetan a la oradora que habla en catalán i no le retiren la palabra. I si avui hi ha una unitat dels partits independentistes catalans en una proposta perquè es parli en català en aquesta cambra, és essencialment per a demostrar el supremacisme castellà, la seva intolerància i la hipocresia d'una Espanya plural. L'Espanya plural no existeix. Només existeix l'Espanya castellana, no només en la llengua, sinó en la cultura, en l'administració, en les lleis, en les infraestructures, en la concepció i la construcció de l'Estat. És per això que per les catalanes i catalans que volem viure la vida a la nostra llengua, a la nostra cultura i a la nostra manera de viure i veure el món, la independència és una necessitat. Señoría, un momento. Le llamo tercera vez al orden, por tanto, abandone la intervención.